Molt bona tarda, aficionats ganxets. Benvinguts un dilluns més al Cercle Central, el programa d'esports d'aquesta casa, de Canal Reus. El Reus Deportiu Miró podria ocupar avui mateix la segona plaça de l'Hockey Lliga, però Liceo també ha guanyat el partit de la jornada. Els roig i negres van guanyar al Palau d'Esports per un resultat de 5-3, a l'Igualada, amb sentència a falta de 20 segons per finalitzar el maig de Marc Julià. Tot i així, els gallecs continuen fixos en aquesta plaça del subcampionat, a un punt dels roig i negres. La setmana vinent, descans pels homes de Jordi García en motiu de l'anada dels quarts de final de la Lliga Europea. D'altra banda, enèsima renovació de l'skatepark de Reus. Avui parlarem amb dos usuaris fixos d'aquest complex municipal per saber si estan d'acord o no amb la proposta. Abans, però, anem amb l'hoquei. Comencem. El Reus Deportiu Miró, que es va avançar a les taules, es va avançar a l'electrònic quan es duia un minut d'aquesta segona meitat, però després es va haver de patir per no tornar a posar l'empat al marcador durant 25 minuts de partit. Finalment, Marc Julià va ficar aquest 5-3 definitiu. Per parlar d'aquest duel, tenim amb nosaltres un dels seus protagonistes, en Romà Vancells. Benvingut, Romà, altre cop al Cercle Central. Hola, bona tarda. I també Ricard Notario, tertulià de la nostra secció d'hoquei. Preparat? Bona nit, Berta, sempre. Vinga, doncs som-hi. Avui tenim moltes coses de les que parlar, però també ho fem perquè hem de destacar el partit de la setmana passada davant de l'Alcoi, que no vam dir res. Podríem dir que el fet més destacat va ser aquesta golejada protagonitzada pel Reus, però també el retorn del nostre convidat avui. Com estàs, Romà? Bé, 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 recuperat ja. Explica'm una mica quines han estat aquestes sensacions del teu retorn a la pista en aquest partit, precisament, d'Alcoi. Bé, la veritat que molt bé. A més a més, el partit se'ns va posar de cares de seguida i va ser un bon partit per poder retornar. Malauradament, podríem dir que les lesions t'estan acompanyant durant aquesta temporada. Ens hem de preocupar o aquestes lesions musculars han estat uns fets esporàdics? No, jo crec que no. A més, ara l'última sí que va ser un gest traumàtic que el metge va dir que és un gest que no fas normalment en el hockey, i vaig tenir la mala sort de fer-lo i jo crec que ja està passat. Romà, és que t'ha tocat patir-ho just en un moment clau de la temporada. Et vas perdre aquesta Copa del Rei i el partit de l'últim partit de fase de grups de la Lliga Europea. Com es conviu amb això? Molt malament. Molt malament perquè l'esportista el que vol és jugar. A més, va ser just amb una competició maca com és la Copa del Rei i l'últim partit de la Lliga de Campions, però bé, al final la sort que tenim és que tenim un equip llarg i un equip de nivell, per tant, de ben segur que no es va notar. Això t'anava a preguntar, com vas veure el Reus des de la grada? Bueno, al final és diferent perquè canvia molt quan ets a dins a la pista que no pas quan ets a fora, però la veritat que bé, que molt bé. L'evolució de la temporada jo crec que ha sigut molt bona. A més, no hem de perdre de vista que és un projecte nou, a més, un projecte amb molts jugadors joves que de ben segur que, igual que aquesta temporada, jo crec que el recorregut ha sigut molt bo a mesura que passin. L'any que ve segurament serà millor. Per tant, jo crec que hem de tenir paciència. Aquest any s'ha fet un molt bon any, tot i que ha faltat la cirereta, però jo crec que l'equip ha tingut una evolució molt bona i que aquest equip només pot millorar. Per tant, molt bé. Ricard, ara ja el tornem a tenir aquí, però com és aquest Reus sense el seu número 6? Bueno, jo ja vaig definir el Romà una vegada com el fontaner i de fet ho torno a fer. És aquell jugador que el tens que t'arregla totes. Qualsevol avaria que puguis tenir a la pista te l'arregla, tant en atac com en defensa. Jugador que sempre està a lloc, que en defensa tapa molts forats, és un especialista defensiu, li agrada molt defensar jugadors especialistes interiors. I en atac aporta aquella serenor i aquest savoir-faire que m'agrada dir a mi que aquesta joventut de la bandida del Reus potser li falta una miqueta. A partir d'aquí, ara ja amb el Romà, ja tot és mirar cap endavant aquest tram final de temporada i intentar assolir aquesta segona plaça que està a tir, la veritat.
Passem a parlar, si us sembla, del partit d'aquesta jornada. Un maig davant un gran rival, però que el Reus va saber frenar gràcies a una defensa molt ordenada i en zona que tinc constància de que es va estudiar molt durant aquests últims dies. L'equip, però, hauria d'haver estat un pèl més ofensiu en la segona meitat, sobretot, Ricard? Bueno, jo crec que les dues parts van ser molt diferents. Una primera part amb crec jo, que poc control, tal com ja veurem per al partit, on el seu porter, l'Alagi, no va estar del tot encertat la primera part, i una segona part on l'Alagi sí que va parar moltíssim. La primera part, aquest descontrol, va fer que jugadors com Sergi Pla fessin una part molt bona, va fer el primer gol. L'equip, crec jo, que estava una miqueta separat en defensa i va fer que el Jordi Méndez, un especialista interior, fes dos gols. El Càndid va haver també de treure un parell de pilotes complicades. I una segona part que crec jo que el Reus va ser molt més solvent, va fer gol a la jugada de saque. Als 6-10 segons, em sembla que va ser una jugada de saque. I aquest marcador, doncs, bueno, fins als instants finals, crec jo que l'anècdota va ser que el Reus no va ser capaç de fer cap altre gol. I, de fet, quan passen a defensa zonal, que es falten 7-8 minuts, l'Igualada, m'atreveixo a dir que no xuta porteria en 7-8 minuts. Jo crec que aquesta zona se li va atragantar a l'Igualada. No és la primera vegada que a l'Igualada se li atraganta una defensa en zona. I bueno, va sortir bé i al final el marcador, el cinquè, doncs, bueno, anecdòtic, però jo crec que la imatge va ser molt bona davant un equip que realment es creu que és capaç de disputar la Lliga fins a les últimes jornades per quedar quart, com és l'Igualada. Roma, d'acord amb aquestes afirmacions? Sí, jo crec que al final l'Igualada és un rival complicat. Des del meu punt de vista vam tenir el partit controlat en tot moment. Sí que és veritat que quan estàs a un gol sempre hi ha aquell perill de que et puguin empatar, però com bé diu en Ricard, la zona, jo crec que tàcticament estem molt ben treballats i això es va poder veure on van poder canviar la defensa, i jo crec que l'Igualada aquí doncs, es va entrebancar bastant, perquè com diu ell, quasi bé ni van poder arribar a porteria, tot i anant per darrere el marcador. Vinga, doncs veurem si opina el mateix l'entrenador d'aquest equip, Jordi García, escoltem-lo. Anàvem justets de forces i anàvem justets perquè el Joan estava tocat de la lesió i encara no estava del tot bé. Ens ha pogut ajudar en algun minut, però no estava del tot bé. Per tant, la rotació l'hem tingut un pèl més curta. I al final, doncs, bueno, la zona la portem treballant molt de temps. Avui ha sortit bé, l'equip s'ha pogut aguantar, content, i al final el Marc ha tingut la fortuna de fer el cinquè, que ens ha donat calma. També penso que durant el partit, a la segona part, jo crec que hi ha hagut algun moment que ens mereixíem fer algun gol més per estar més tranquils, però bueno. Ricard, tens moltes ganes de parlar d'aquest conjunt de l'Igualada que va vindre al Palau d'Esports a fer-se amb aquesta cinquena posició. Finalment, no va poder ser. Creus que tenen opcions els de la capital de l'Anoia de colar-se en llocs de Champions? Sí, jo crec que sí. És un equip que els últims anys està treballant molt bé. Té un entrenador que jo la veritat és que l'admiro molt, tant a Noia com a Igualada. És un entrenador que ha apostat per gent jove, per gent de la casa, i se l'ha jugat amb jugadors de 17, 18, 19 anys. Teddy Viver, Roger Bars, Jordi Méndez, i a Noia també va fer-ho uns quants. El que em sap una miqueta de greu és que, clar, aprofitant les Olimpiades Escolars, vaig portar uns alumnes a veure el partit, i, clar, vam veure un entrenador que també protesta molt, que és un dels trets característics d'aquest entrenador, i també és una cosa que, clar, jo li dic als nens que no s'ha de protestar mai, i poso aquest entrenador com a exemple d'entrenador molt treballador, que implica molt els seus equips, i em van dir, és que Ricard està fent el que tu sempre em dius que no ha de fer un entrenador. Bueno, amb la sang calenta tots hem fet coses d'aquestes a vegades. Però bueno, crec que és un equip molt interessant de veure, i la veritat és que crec que estarà disputant aquesta cinquena posició fins al final. Ja m'agradaria veure de tu com a entrenador, donant aquí exemple. El Reus, d'altra banda, buscava fer-se amb la plaça del subcampionat, però el Liceo, com bé dèiem a l'inici d'aquest programa, doncs també va guanyar el partit de la jornada. Aquests són els resultats dels partits d'hoquei que s'han disputat aquest cap de setmana. 5-3 pel Reus, com bé sabem, el Vic que suma els 3 punts a la pista del Voltregà, ajustadíssim duel que s'acaba emportant el Barça al Palau davant el Noia, victòria del Caldes davant el Sant Cugat i també del Vendrell, l'Alcobendas, i del Lloret, que complica les coses al Lleida. I aquí ho tenim, el Liceo, que guanya el Girona per un resultat més que ampli, 6-1 a l'Electrònic. És per aquest motiu que les coses es queden com estaven a la part alta d'aquesta classificació. El Barça continua regnant amb 63 punts, segon va el Liceo amb 50 i a un punt es troba el Reus amb 49. La quarta plaça és per al Noia amb 46 punts. El Lleida, amb un partit menys, s'allunya amb 37. Mateixos punts que el Caldes, per la part baixa, Girona, Sant Cugat
i Alcoi. Resten 7 partits pel final d'aquesta Hockey Lliga per aconseguir també aquest nou objectiu pel Reus Deportiu Miró, que és la segona plaça. Què en penseu? Tots els partits seran decisius a partir d'ara o tenim molt la vista encarada amb aquest maig del dia, aquest maig davant del dia 18 de maig al Palau d'Esports, aquest Reus Liceo? Romà. No, jo crec que cada partit serà important perquè està apretat. Per tant, si volem lluitar per la segona plaça i a més doncs, assegurar la Copa d'Europa per l'any que ve, doncs és important guanyar tots els partits i no anar més enllà i ja centrar-nos en possibles partits amb els equips de dalt. Recordem, la setmana vinent no hi haurà Hockey Lliga masculina perquè juga, com hem comentat, aquesta anada dels quarts de final de la Lliga Europea, però sí tindrem Hockey Lliga femenina, un partit molt important perquè el Reus visita la pista del Girona per assegurar-se doncs, aquesta permanència dissabte a les 8 del vespre. El proper partit, d'altra banda, pel Reus Deportiu Miró, serà a Casa Lloret dissabte 30 de març a 8:15 del vespre. Un rival que, com ja hem comentat abans, està molt endollat perquè va aconseguir aquesta victòria l'11 de setembre. Serà un partit tan fàcil com ens pensem l'espectador, Romà? No, perquè a més són equips que estan lluitant per no baixar de categoria. Són pistes complicades i com hem pogut veure aquest any el Lloret ha tret punts amb equips com aquest cap de setmana passat amb el Lleida, per exemple. Per tant, jo crec que ens equivoquem si anem relaxats a Lloret. Vinga, característiques d'aquest Lloret. Tu que els tens molt estudiats, Ricard. Molt, no seria l'equip que tinc més estudiat, però bueno, és un equip molt rocós al darrere, que concedeixen molt poques ocasions, fan una defensa, acostumen a fer individual, amb pocs canvis, molt tancadets, tenen un porter, el Nando Serra, que para moltíssim, és un dels porters més veterans de la categoria, i que si li escalfes para molt, un porter que encaixa pocs gols. Jugadors que físicament són forts, jugadors ràpids, ja et dic, és un equip molt, molt complicat a l'hora de guanyar, a casa seva se senten forts, tot i que és una pista de Terrasso que al Reus també se li dona bé, però crec que el Reus tira el partit endavant, perquè la dinàmica que està fent després del sotrac de la Copa, crec que ara mateix estan amb prou forces, tant mentals com físiques, com per tirar el partit endavant. Canviem de competició i ens n'anem a parlar d'aquesta convocatòria que vam conèixer just la setmana passada per la Copa de les Nacions, on tres jugadors del Reus Deportiu hi participen amb la selecció espanyola, César Carballeira, Càndid Ballar i Marc Julià. Romà, sense ànims d'ofendre, eh? No. Però sorprèn l'absència d'un jugador com és Àlex Rodríguez. Jo no m'esperava que l'Àlex no hi fos, la veritat. Si haguessis de dir jugadors del Reus que haguessin anat, el primer que hagués dit és l'Àlex per la temporada que està fent, perquè és un jugador que tant et pot jugar darrere d'últim home com d'exterior dins dels atacants, i a mi em va sorprendre que no hi fos, la veritat. Tot i això, jo segueixo tenint, no dic l'esperança o la lectura, de que hi ha una plaça pels World Roller Games i que l'Àlex és un d'aquests candidats amb aquesta plaça, n'estic segur. T'anava a preguntar si haguéssim d'escollir qui té més possibilitats, no?, per entrar-hi d'aquests tres jugadors. Apostaries també per César Carballeira? El que no se me'n faci César, però jo crec que no. Jo crec que ja d'entrada vaig dir a l'inici de temporada que dos jugadors com l'Àlex i el Marc donarien un pas endavant. Crec que l'han donat i crec que són dos dels jugadors que aniran. El César té el condicionant que hi ha dos jugadors a la seva posició, com són l'Edu Lamas i l'Albert Casanovas, que crec que són fixes pel seleccionador i que li costarà molt entrar en aquesta posició. Romà, després que el Ricard s'ha mullat, no sé si t'atreviries tu a mullar-te pels teus companys. No, jo crec que hi haurà pocs canvis perquè al final la dinàmica és bona i possiblement el projecte hagi de durar fins als World Games de Barcelona. Però estaria molt content si algun possible canvi que hi hagi doncs, sigui ocupat per algun jugador del Reus. D'altra banda, comencen a sonar rumors de fitxatges, de renovacions. Recordem, tots els roig i negres tenen contracte vigent ara mateix, menys tres, Joan Salvat, Cristian Rodríguez i Thiago Rafael. Em consta, Ricard, que a tu t'han arribat alguns d'aquests rumors. No sé si ens ho voldries explicar aquí al plató del Cercle Central. Bueno, tots són rumors. El món del hockey és molt petit i aquests rumors que m'han arribat a mi suposo que també els sabrà el Romà. Però el Romà no els contestarà, eh? No, a mi no m'arriben. No li arriben tant. No, bueno, a veure, jo, la meva opinió personal és que el Reus ha de renovar sí o sí el Joan. Això és innegociable, és el capità, el jugador
emblema del club a dia d'avui, canterà, porta el braçalet, repeteixo, i crec que sí o sí l'ha de renovar, com sigui. No en tenim cap dubte, no en tenim cap dubte, taula, ningú. Jo crec. El Christian, jo m'esperava que entre la setmana passada i aquesta pogués sortir notícia de si renoven, si no renoven, però normalment el Reus porta uns quants anys ja seguint la casa i normalment la setmana després de Copa del Rei o setmana després acostumen a sortir molts rumors de renovacions o de fitxatges, clar. El Christian no va començar molt fi la temporada i ara últimament els últims partits crec que els està fent molt bé. Per tant, que apostaries que sí o que no en aquesta renovació? Jo tinc esperances que renovi. A més, és un jugador que m'agrada, la veritat. I jo crec que renovarà perquè és un especialista interior, n'hi ha pocs i valorant el mercat tal com està crec que és un bon element per mantenir-lo. I el Thiago ja va arribar com a reforç d'última hora, degut al pagament de la clàusula de rescisió dels jugadors que van marxar. Ja tenia el contracte fet al seu poble d'on va sortir, a Turkel, i no sé si l'any que ve continuarà o no. La veritat, a mi em sabria molt de greu perquè el seu fill Gonzalo el tenim a l'escola, és un nen molt divertit, i em sabria molt de greu que marxés, la veritat. Ho hem comentat molts cops aquí al plató. Quin creus que ha estat el problema? Perquè han vist un Thiago Rafael que no és el que era i que no s'ha sabut adaptar ben bé a l'equip. Jo via vestidor em parlen meravelles d'ell a nivell de company. El Romà no en dirà el contrari, però clar, a nivell de vestidor se l'aprecien molt. El rol aquest de veterà crec que l'ha fet molt bé. Però clar, la Lliga Portuguesa és diferent a l'espanyola. És un jugador que sortia d'una operació d'esquena delicada. Crec que els minuts de qualitat els ha donat. Donar el que el club esperava d'ell. Home, venia d'un Benfica, potser molts esperàvem una miqueta més d'ell, però jo crec que els minuts d'aquesta qualitat com a setè jugador els ha donat i com a veterà a la pista jo crec que això ho ha aportat. Doncs veurem què passa finalment. Anem a repassar de moment com ha anat el cap de setmana per als altres equips d'hoquei del territori. Descans per les noies del Reus Deportiu i també per l'hoquei dels Ploms, que jugarà d'aquí a dues setmanes el primer partit vital per la permanència davant el Juneda. A primera catalana, victòria dels Roig i Negres a casa dels Monjos per 2-5 i també del Cambrils al Municipal davant l'Amposta. D'altra banda, el Riudoms per a la pista del Valls, per la mínima. Si parlem de futbol, el Reus B Cambrils ha empatat a l'estadi municipal aquest dissabte davant el Sant Boià. El Cambrils Unió ha aconseguit la victòria sobre la gespa de Vilanova i la Geltrú ja segona derrota per tots tres equips en aquesta jornada. Ni Redis, ni Pastoreta, ni Riudoms poden aconseguir els tres punts. Romà, doncs moltes gràcies per ser avui aquí. No sé si toca disfrutar del cap de setmana lliure. Gràcies a vosaltres i, és un cap de setmana amb gust agredolç, però sí, aprofitar perquè el dilluns en tornem-hi. Molt bé. I Ricard, no puc acomiadar-te sense destacar aquest gran paper que està fent el Vilaseca. L'ascens és possible? Primer vam fer un passet important, curt però important, aquest cap de setmana passat, i hem d'intentar tancar l'eliminatòria diumenge. I després somiar és gratis, però primer somiem amb eliminar el GEC aquest diumenge, la veritat. Doncs molta sort en els propers compromisos. Anem a Poliesportiu. Repassem una vegada més com ha anat el cap de setmana per als nostres equips poliesportius del territori i ho fem, com sempre, amb el bàsquet. Victòria ajustada del Ploms masculí a la pista del Santa Coloma i victòria també del femení a casa contra el Vianya Roser. El Reus Deportiu masculí guanya també a Valls i el femení, d'altra banda, cau derrotat a casa per 65-73. Per últim, el masculí verd i groc s'imposa al Viladecans a domicili i el femení perd davant el Joventut Badalona. En bàsquet amb cadira de rodes, el Costa Daurada s'imposa al Granollers i ja és líder de la categoria. En handbol, el Cambrils suma una nova derrota que certifica, malauradament, el descens de categoria. En vòlei, el masculí del Reus aconseguir retrobar-se amb la victòria, al igual que el femení, que venç per 0-3 al Santpedor. I si parlem de rugbi, parlarem també de triomf amb el 21-0 del Reus davant l'Hospitalet. En waterpolo, golejada del Ploms davant el Minorisa i en futbol sala, victòria de l'Alforja davant el líder i derrota també contra l'Amposta en Copa Catalunya. La setmana passada l'Ajuntament de Reus va emetre un comunicat anunciant reformes a l'skatepark. S'hi afegiran 5 nous elements en substitució als que es van retirar just ara fa un any per evitar que alguns usuaris es facin mal amb les instal·lacions tan deteriorades que hi havia. Per parlar d'aquest assumpte, avui ens acompanya el Gerard Martí. Bona nit, Gerard.
i el Julio Pardo. Bona tarda. Usuaris habituals d'aquest skatepark, una instal·lació municipal, és així? Així és, sí. Quant temps fa que, aproximadament, que hi aneu i que hi practiqueu? Gerard? Bueno, pues jo crec que farà uns 8 anys que vaig començar i des de sempre pues, vaig començar allí al polígon que hi havia abans, teníem abans un dirt, que també l'Ajuntament no va ficar ganes per continuar arreglant-lo i després pues, ja vam començar a anar a l'skatepark. I tu, Julio? Pues jo una miqueta més, potser fa 12-13 anys, sóc una mica més gran que el Gerard i també vaig començar bueno, pues, fent salts de terra amb els amics fins que vam fer l'skatepark i després pues, el camp de terra aquest, etc. Doncs així ho coneixes molt bé perquè la lluita per garantir unes instal·lacions ja fa més de 10 anys que dura. L'Ajuntament de Reus ha canviat en diverses ocasions el material i ara ha fet aquesta nova proposta. Us mostreu a favor de les millores proposades pel consistori? A veure, les millores que ha proposat el consistori, si són certes, òbviament ens mostrem a favor, però, clar, portem un llarg recorregut de diferents governs municipals i concretament aquests últims 8 anys pues, no ha sigut molt favorable la gestió que ha fet l'Ajuntament, concretament a l'skatepark, que és el que nosaltres coneixem de primera mà. S'han mostrat receptius, l'Ajuntament, a rebre-us i fins i tot, tinc entès que vosaltres mateixos heu estat el vostre grup de patinadors, heu presentat una nova proposta de reforma, com ha estat acollida dins l'Ajuntament? Sí, bueno, van sortir els pressupostos participatius i bueno, van sortir dos i nosaltres no vam sortir. I després vam anar un dilluns amb l'alcalde, li vam proposar això, que portaven tants anys i que l'alcalde mai ens respondia ni res. I després del dilluns amb l'alcalde ens va citar un altre dia per ensenyar-nos una proposta que tenien. I bueno, ens va proposar això, que ficarien 5 mòduls, però el seu seria fer un skatepark ja nou. Perquè a la província de Tarragona no hi ha cap skatepark en bones condicions. Per exemple, jo els dissabtes i els diumenges agafo i me'n vaig a Igualada o Barcelona, que està una hora i quart, hora i mitja. I després a Barcelona cada 2 setmanes estan inaugurant un skatepark nou. I seria el seu que Tarragona tingués un skatepark en perfectes condicions. Clar, ja no parlem d'un equipament bo, sinó que l'skatepark de Reus ha passat a ser un equipament perillós. I allí no solament hi estan patinant adolescents, sinó que també hi patinen nens i nenes. Ara mateix ho estem veient a les imatges, aquestes fustes, no? aquests claus. És així, Julio? Pues sí, desgraciadament així és. I a més, el més greu de la qüestió en aquest cas és que l'Ajuntament de Reus està vandalitzant un esport i això per nosaltres és molt trist. Concretament perquè, clar, nosaltres som atletes, nosaltres fem les nostres rutines, els nostres entrenaments i darrere de les acrobàcies que veu la gent hi ha molt d'esforç. I clar, que diguin que som vàndals és un insult i ens fa mal. Per què creieu que s'ha associat aquesta imatge a la pràctica de l'skate i com vosaltres, com a més veterans de les instal·lacions, creieu que es pot frenar, no?, aquesta imatge que tenen de vosaltres, Gerard? Bueno, pues, perquè majoritàriament a l'skatepark sempre ha anat gent pues, no a practicar com fèiem nosaltres, sinó a passar el rato i fer coses, o sigui, destrossar coses. I l'alcalde ens creu per... O sigui, que ho fem nosaltres, però clar, en realitat nosaltres, si nosaltres ens agrada practicar aquest esport, és una tonteria que pensin que nosaltres destrossem les rampes, perquè nosaltres el primer que volem és que les rampes estiguin en perfectes condicions. I és una cosa que hem anat parlant, no? Les rampes necessiten un procés de manteniment i molts cops del fet de patinar i tot es deterioren. Llavors, molts cops també s'associa que això ho heu pogut fer vosaltres. Exactament. És un peix que es mossega la cua, això? Pues és un peix que es mossega la cua i, a més, pues clar, no hi ha cap factor que afavoreixi el manteniment. En aquest cas, el govern municipal diu que ha fet moltes coses, però nosaltres hem viscut que no ha fet res. I si em permets, Berta, concretament, perquè la gent ho entengui, a tots els esports i a la part negativa, al futbol, que tothom el veu,
estan els jugadors que juguen, la gent aficionada que ho veu i també estan els ultras. Pues no tots els que fan futbol són ultras. Pues en aquest cas concret és el mateix. Nosaltres som atletes, tenim gent que ho ve a veure, que li agrada veure-ho i també ve a gent que ve a xafar-ho. Per últim, ja el consistori ara ha proposat, no?, un nou parc de lliscament, aquesta futura instal·lació que seria completament nova. M'agradaria saber si vosaltres hi estaríeu d'acord. Aquesta seria la solució definitiva pels mals de l'esquet perquè portem arrossegant durant tants anys? Pues jo, sincerament, crec que si no són capaços de fer una reparació que no costa 10.000 euros, no faran una proposta com la que prometen. Ens costa creure-ho. Sincerament. Gerard, tu hi confies? Jo exactament no, perquè la proposta que ens van donar era una proposta que s'anava de la ment. Era, o sigui, volien fer algo molt, o sigui, de molt pressupost. I el seu seria fer un, o sigui, un skate, ells volen fer tot el complex de l'skatepark, pues fer diverses pistes. Però clar, és que després ells no posen per la seva part de que ja que fiquen els plànols, això executar-lo. Doncs esperem que aquestes millores siguin fructíferes i que vosaltres, si menys no, hi estéssiu a gust i una mica millor que les condicions que hi tenim ara, que perquè està bastant deteriorat. Moltes gràcies per haver-nos atès avui aquí al Cercle Central. A tu, Berta. Ojalà ens atenguessin com aquí, a l'Ajuntament. Gràcies a vosaltres, també. Nosaltres ho deixem aquí. Ens veiem dilluns vinent. Fins llavors, que acabin de passar una molt bona setmana. Adeu.